és dimarts 19 de juny. Sumari, comencem. L'Institut Joan Fuster va celebrar ahir les tradicionals 12 hores de pilota valenciana. El torneig ha complit enguany la seva 26a edició. Sueca acull el festival Rock on the Road. Dissabte passat, durant tot el dia, se succeiren els concerts al recinte fester del polígon industrial. I els mostrarem avui imatges del concert d'intercanvi coral que dissabte es va celebrar en el claustre de l'antic convent dels franciscans. Participaren la coral de Carcaixent i l'Orfeó Sueca. Hola, bona vesprada. Encetem este temps de notícies avui parlant-los de les 12 hores de pilota valenciana que ahir es disputaren en l'Institut Joan Fuster. El torneig ha arribat enguany a la seva 26a edició. 26 edicions s'han complit en un any les 12 hores de pilota valenciana organitzades pel Club Esportiu de Pilota Valenciana, Badana, en col·laboració amb el Departament d'Educació Física de l'Institut Joan Fuster. Vora 150 alumnes d'ESO i batxillerat participaren en les 350 partides que, sobre tres modalitats diferents, raspall, frare i galocheta de monòver, es jugaren en les quatre pistes de joc amb què compta l'Institut. Un any més es va distingir entre categories masculina i femenina, a banda d'entre novells, joves i absoluts, atenent a les edats. 26a edició ja d'una clàssica, és evident, en 26 edicions, ja es converteix en clàssic. Les nostres 12 hores de pilota valenciana, que organitzem el Departament d'Educació Física i col·labora també el Club Esportiu de Pilota Valenciana Badana, que també té la seu en l'institut i està per a tots els alumnes. Modalitats en les que se juguen i categories, pues les modalitats, com sempre, raspall és la modalitat reina, la que més se practica per part de xicons i xicones, i en totes les categories, tant de novell, que són els de primer d'ESO, els de jove després i finalment els de l'absolut, tant en masculí com en femení, es presenten a esta contesta. I que n'hi ha molta brega per aconseguir en primer lloc les posicions que es donaran el dret a passar a la segona fase, després d'una fase de lligueta, i a partir d'ahir, a banda del cansament que van a passar i de lo llarg que se fa això, pues bueno, arribarà conforme arribaran, i els més forts i els millors són els que guanyaran. Després, en les altres competicions, que són també en les mateixes categories, però ara en la modalitat de frare, ja n'hi ha menys gent desmenuts, ja n'hi ha una certa exigència major, sobretot de coordinació, i ja la cosa canvia. És la modalitat del frare, una modalitat nostra que compartim en les terres del sud de Catalunya. Per a trobar un altre trinquet en frares com el nostre hauríem d'anar a Traiguera, o sigui que està molt proper de Vinaròs, i és la modalitat de joc indirecte i jugant de bo a l'aire o al primer bot que més es agrada. Té molta continuïtat i a l'alumnat li agrada molt. I finalment està la galocheta de monòver, que és una altra de les modalitats que habitualment pues juguem així. Un any més en l'organització i l'execució de les 12 hores participaren alumnes i exalumnes del centre. També ahir es va celebrar el tradicional sopar al bar de l'Institut, on es van lliurar els trofeus en presència d'autoritats, patrocinadors, professors i alumnes. També estigué present el president de la Federació de Pilota Valenciana, José Daniel San Juan. L'organització ha agraït l'aportació de l'Ajuntament de Sueca, l'AMPA del Centre, la Diputació de València, la cafeteria de l'Institut i l'empresa VIP Sueca. La festeta d'avui acaba en... Ja per la nit, a partir de les 9:30, fem un sopar ací del mateix institut i sempre convidem a la gent que col·labora amb nosaltres, especialment si a l'AMPA de l'institut, que també es volca amb nosaltres en les activitats que fem. Esta la considerem també com l'activitat reina del departament per el número de participants que tenim. I bé, ho hauré dit algun altre any, però així com quan comencen el primer dia de bon matí quan venen a classe, diuen, quan ens podem apuntar per a les 12 hores? I això en setembre, imagineu-se.
A banda d'això, entitats privades, com és el cas de VIP, que ens dona uns trofeus i objectes per a poder sortejar-los durant el sopar, i això pues, anima molt totes les taules, així com se ho passen molt bé. I després pues, hi ha els clàssics ajuntament, que col·laboren pues, amb la subvenció habitual, i el cas de la Diputació. La gerència del bar també col·labora moltíssim, està al nostre servei pràcticament tot el dia, i bueno, això són tres fonamentals, les entitats que col·laboren amb nosaltres, de forma més intensa i més àmplia. Els campions i campiones en cada modalitat i categoria foren els següents: Altea i Clàudia en raspall novell femení, Aleix i Jordi en raspall novell masculí, Ivet i Luisa en raspall jove femení, Raül i Denis en raspall jove masculí, Aina i Noelia en raspall absolut femení i Héctor i Carlos en raspall absolut masculí. En modalitat frare jove masculí el guanyador va ser Arnau. En frare absolut femení es va imposar Sara i en masculí Héctor. La modalitat galocheta de Monover fou un guany d'exhibició. El millor jugador del torneig va ser Héctor i la millor jugadora, Sara. Pel que fa als promesa, el millor jugador va ser Arnau i la millor jugadora, Ivet. També es va premiar la trajectòria de Miquel Camilleri. I ens hem ressò ara de la inauguració dissabte passat de l'exposició de l'edició número 21 del Concurs Nacional de Fotografia de Setmana Santa de Sueca. La mostra, organitzada per la confraria Jesús Natzaré, pot visitar-se a l'Espai Moret dels Porxets fins al proper 24 de juny. I ara us parlem del festival Rock on the Road, que dissabte passat va arribar a Sueca. Al recinte fester es succeïren nombrosos concerts i activitats paral·leles. La matinal, que fou gratuïta, va arrencar a les 10 del matí i s'instal·laren tendes de rock, llocs de menjar i beguda, exposició de cotxes clàssics americans, camions i motos custom i DJs i música en directe. Ja de vesprada, a partir de les 6, arrencaren els concerts per als que sí calia tindre entrada. Actuaren Sexy Zebras, Kitai, Corazones Eléctricos, Stereozone, Jolly Joker, Erotic Psycho i Indian Hawk, amb l'ambientació de DJ Ferro.
Avui encara farà més calor que ahir i demà dimecres, últim dia de la primavera, tampoc cal esperar massa novetats. Lluirà el sol i farà calor, encara que les màximes podrien baixar lleugerament a la costa. Les primeres hores de l'estiu també seran caloroses, tant dijous com divendres, encara pujaran un poc més les temperatures, sobretot al centre i per l'interior, on el mercuri dels termòmetres quedarà a prop dels 35 graus. Dissabte veurem més núvols i, tot i fer calor, les temperatures diurnes baixaran lleugerament. I bé, avui acabarem este temps de notícies amb imatges del concert d'intercanvi coral que dissabte passat tingué lloc al claustre de l'antic convent dels franciscans. Amb la coral de Carcaixent i l'Orfeó Sueca ens acomiadem fins demà. Bona vesprada. Tinto con limón.